l'actualitat, sèries de Taluju, o sigui, de la Xina continental, això són sèries japoneses, angleses, americanes i de Hong Kong, Taiwan. Llavors, més escenes, això és espectacle, pel·lícules, dibuixos animats, i després podíem seleccionar si els volem de quina zona, de quina regió els volem i quines característiques volem. Això són dibuixos per nens, val? Bueno, temes especialitzats, bueno, diferents categories, oci, es diria, investigació, bueno, humor, coses d'aquestes. Llavors tindríem el tutor, que a més veiem que el mateix vídeo que obren el tutor i el lloc és el mateix, per tant són complementàries o fan la competència. I aquí tindríem el PPTV, que si el podríem, que ens el baixaríem i el baixaria aquí i ens l'instal·laríem. Val? Llavors, què tindríem aquí? El QQ, jo mostro, perquè el QQ ja soc usuari, mostro que el QQ seria això, podries parlar amb de gent, llavors hi ha una sèrie de serveis que et dona, ara hi ha el WeChat, aquí són els grups, val? Per exemple, una de les xerrades o de les converses seria amb aquest, i que parlaries, podries connectar, o sigui, faria la funció de Skype, bueno, tota una sèrie de serveis. Això és l'historial de missatges, d'acord? Llavors, què més? Després el QQ, aquí tindríem el Ren, que seria la xarxa de tothom, la traducció més o menys seria la mateixa. Intenta ser un Facebook, però es va quedar amb un Facebook bastant teenager o adolescent. Què més? El Weixin hi ha un equivalent a l'ordinador i que pots connectar, però t'has de connectar primer per mòbil i després amb el QR, amb el codi QR, entrar al compte d'aquí. El Weibo, que he tingut problemes perquè periòdicament et demanen mesures de seguretat i contrasenyes que des de fora del continent, des de fora de la Xina continental, doncs es fa bastant difícil, El Weibo seria això, que és una espècie de Twitter, vas fent els tweets. Abans hi havia... utilitzaven el mateix sistema de hashtag, aquí només utilitzen dos hashtags, al principi i al darrere. Que és... he comentat, me'n vaig directament al Cineblog. Aquest seria el Weibo, el petit... el blog, petit blog, vale? El poc que seria blog, i això seria Weibo, seria blog diminut. Llavors, per fer pàgines seria el blog Cine, o el Cineblog, Cine dit. Vale, aquest seria un exemple, Cine Xinlan Poca. Vale, llavors aquí és el més semblant que podries publicar. Per pàgines web no n'he trobat, i el màxim l'opció a editar pàgines web tipus Google Sites o derivats seria això, amb tots els inconvenients que té el blog. Què més? El Paitu, anem al Paitu, que té 1000 funcions, i veiem què farem, és el cercador, això és el Xingwen, que són les notícies, això és el How 123, que pretén ser com una espècie de comunitat de la xarxa, i aquí veiem que tens els enllaços a tota una sèrie de pàgines de tot tipus, des del Youku, el Paitu, el Xinlang, que és el del Weibo, TV, més notícies, què més tindríem? El Titu, que serien els mapes, mapes, perdoneu que la meva pronúncia sempre em relaxo bastant i no respecto bastant els tons, val? I aquí tindríem
més o menys. Vale? Per Barcelona, WhatsApp, Barcelona, la Chilu Tuan Fujing. Bueno, això soc a Barcelona. Els llocs més a prop, bueno, coses d'aquestes. Què més? Vídeos, que bueno, que intenta Paitus, que sembla un Google, el que volia fer Google, fer el servei de tot tipus de servei, però jo crec que li ha passat la mà per la cara al Google en alguns aspectes. En els aspectes que no l'hem pogut. Bueno, en alguns aspectes que no, però és que no té competència. Llavors, què més? Aquí tenim més coses. Aquí teníem el Inyue, que seria la música. Des de fora, des d'aquí, sobretot, bueno, encara que els drets d'autor no, a la Xina no es controlaven gaire, doncs últimament es controlen més i aquí per anar bé ens hauríem de baixar això. La versió pel PC. Llavors, quines coses té més? El 2PM. Això és de fotos. Digital, el Wenku, que és el que us parlava abans. El Wenk és d'arxius. Llavors, perquè veieu com està, jo pujo els arxius i ell decideix quins has de marcar si és públic o privat i decideix que si es converteixen en públic o privat o no. O sigui, si els accepta o no. Són uns que vaig pujar. Llavors, aquests són els que he pujat i aquests estan pendents. O sigui, no els he acceptat. Els públics, els privats, llavors privats, per fer-los públics doncs tinc més problemes, Llavors, seria com el resultat és més com un script o un slideshare, no? Aquí tenim carregant. Què més funcions, a veure si ens en queda alguna de rellevant. Bueno, això són anuncis i hi ha funcions que ja no estic gaire posat al dia. He mirat aquest aquí i bueno, bàsicament encarat el Know.me, el Pay to Know.me està encarat a la compra per internet. Aquesta no l'he utilitzat ja. Val. Parlant de... m'havia quedat parlant de vídeos. Aquí tenim vídeos que m'ha bloquejat a mi, Doncs un vídeo de Gaddafi va considerar que no respectava la normativa. Llavors, vídeos que o bé que no respecten els drets d'autor, que dubto que algú hagi reclamat drets d'autor, i bueno, pues Chávez es veu que no era el que o no ho entenien o no els hi va acabar d'agradar. Llavors tenim el Paitu, a la Viquipèdia no entra i anem al Paitu. El Paika. Per exemple, jo he buscat aquí el que faig, això em serveix per comparar, per no sé si no sé el nom d'algú, doncs vaig a la Viquipèdia, vaig a la versió xinesa i després el busco a la Paika. La pàgina principal seria aquesta, aquí busquem. Què més? I en principi, a grans trets, això seria tot,